Diuen que el meu fill és un terrorista. Volen detenir el meu fill perquè diuen que és un terrorista. M'ho he de repetir infinitat de vegades per creure-m'ho. És un mal son del qual no em desperto. Jo no sóc expert en lleis ni en codis penals, però des d'un pensament lògic i planer, terrorisme té a veure amb terror. I jo us dic que de terror sí que n'hi ha. Qui t'acusa és qui l'imparteix. És terror quan t'entren a casa de matinada advertint que et tiraran la porta a terra. És terror quan escodrinyen tots els racons de casa teva, de la teva intimitat, buscant no saps ben bé què, dient-te «colabore, senyora, colabore». És terror quan troben a l'habitació del teu fill uns cordills i tot i que els expliques quin és el seu ús innocent, apunten a l'acte de l'escorcoll que han trobat metges. Impotència. És terror quan tractant-te de manera educada i correcta saps que t'estan arruïnant la vida en aquell mateix moment. Saps que mai més res tornarà a ser com abans. És terror quan en marxar et fan una encaixada de mans, però t'estan veient com la mare d'un terrorista. Això és crueltat, això és cinisme. És terror quan constates que aquells que t'han de protegir de perills dolents t'acusen del que no és cert, del que no has fet, i et deixen impotent, exposat, assenyalat i vulnerable. És terror quan sabent-te amb la veritat i la raó sents que no tens opcions. És terror quan de manera atzerosa, gratuïta, insensible, agressiva, intencionada, t'utilitzen per atemorir la societat. Amb l'energia d'un llamp, quan et cau al cap, no et maten, però et pretenen destrossar el fill, a tu i als que més estimes, a la teva gent. Quan les paraules injustícia, brutalitat, manipulació, violència, desproporció, terror, queden curtes, és que el problema és immens. Mai m'hauria pogut imaginar que una cosa així ens pogués passar a nosaltres, li pogués passar al meu fill. Som gent de pau, socials, solidaris, compromesos, amb vocació de servei als altres. Amb la mà ben estesa et donen la gran bufetada, pretenen fer trontollar aquells valors i principis que durant generacions familiars hem anat forjant com un gran tresor. I quan veig la vora de l'abisme, penso que el gir punxegut del futur i en el noble fill malmès trobo mans adolorides també, incondicionals i valentes, que m'estiren amunt i em fan mirar el cel. Mai els hi podré agrair del tot. Gràcies. Injectar prepotentment el verí del dolor i de la por és molt mesquí. Però el que ignoren és que sabrem transformar el verí en elixir de vida, dignitat, esperances i somnis.